Molt bé, Maria. Ara, fixa't bé la tècnica, Aquí, els que no en saben, en el remuneix tenen la tendència a ficar-se molt cap a dintre, perquè tenen por del buit. Llavors, resulta que estan molt apretats i no poden pujar. Has de tenir confiança, sortir cap al fora. I has d'anar sempre amb els braços ben oberts, paret i paret, i anar pujant. D'acord? Vinga, endavant. Maria, què t'ha semblat? Molt difícil. Com de difícil? Més que el frare i el bisbe? Sí, sí. I més que la mòmia. Més que la mòmia? Però aquí has pogut pujar, no? Ja. I la Joanella què tal? Molt difícil. Mira, la bola de partió. Mira, la bola de partió. Ho veus? La bitlla i l'ou de color darrere. Ho veus? Aquí la varia, la filigrana, això és la filigrana. Mira, la saca gran.